En aquesta alçada de curs, m'agradaria que tothom tingués molt clar els diferents criteris de valoració d'existències i les seves diferències entre el LIFO, el FIFO i el preu mig ponderat. Cada any constitueix una pregunta dins el primer debat i en alguns, com el que presentarem ara, una pregunta conceptual a dintre alguna de les parts. Aprofitant una d'aquestes preguntes conceptuals d'una part d'anys anteriors, aprofitem l'enunciat. Concretament, ens demanàvem: estem adquirint en quilograms de matèria primera a 5 euros, quan fa uns mesos ho adquiríem a 4,5 euros i a principi d'anys només ens costava 4 euros, el que vol dir que hi ha hagut un increment de preus de les matèries primeres. Llavors, el meu cap em demana que elabori els informes de costos interns utilitzant un criteri de valoració dels consums de matèria primera tals que ens doni el resultat més prudents, o sigui, el menor possible. Llavors ens planteja una afirmació immediata. En aquests casos ho tinc clar, s'ha d'utilitzar el FIFO. Jo no ho tindria tan clar. De fet, el cost de les ventes amb un criteri FIFO estem utilitzant els més antics que van entrar, per tant, els preus més antics de valoració. En situació de puja, estem utilitzant els de 4 euros quilo. Però quan un no ho té del tot clar, el més pràctic és representar-ho i fer el petit exercici per demostrar. En aquesta representació escrita i gràfica, a la part superior he representat les diferents matèries primeres en funció del temps. Llavors, tenir les dades i anem a fer un supòsit per poder veure d'una manera pràctica, aunque molt conceptual, el resultat de cada un dels criteris. Primer suposem que un quilo de matèria primera equival a un quilo de producte acabat, que no tenim altre cost de producció més que la matèria primera i un costos fixos, per exemple, de 20 euros, i que finalment venen 6 quilograms a un preu de 10 euros quilogram. Això és una simplificació per veure l'efecte real del criteri de valoració. Evidentment, els problemes que hem anat realitzant eren més complexos i incorporaven altres tipus de costos. Si comencem pel FIFO i plantegem una de compte de resultats analítics bàsica, tindrem que els ingressos són 6 quilos venuts a 10 euros quilogram, per tant 60 euros. Llavors, tenint en compte l'evolució temporal de les compres, els 6 quilos venuts agafarem els més antics, per tant els valorats a 4 euros quilogram. Llavors, si volem valorar les existències finals, tindrem 4 quilos no consumits de T0 a 4 euros quilogram, més 5 quilograms de T1 en el seu preu, més 5 quilograms de T2. Si afegim els costos fixes suposats, veurem que un resultat FIFO és de 16 euros. Observem ara que si ho fem pel preu mig ponderat, el resultat serà inferior que el FIFO, en concret de 13,75 euros. El que tindrem són exactament els mateixos ingressos que el cas anterior, però un cost de les ventes diferent, en aquest cas una mica superior, donat que ponderem els preus pels seus quilograms. El càlcul del cost utilitzant el preu mig ponderat serà en aquest cas de T0 tenim 10 quilograms multiplicat per 4 euros quilo més a T1 4,5 euros quilo per 5 quilograms més a T2 5 euros quilogram per 5 quilograms. Tot això ho partim per al total de quilograms que tenim al magatzem. De fet, aquest mètode no és més que una mitja dels preus que tenim al magatzem, però ponderats per les quantitats que tenim al magatzem. Per últim, vegem el LIFO. Com podem observar, el resultat LIFO, mantinguent en els 3 casos els mateixos costos fixes, és els que ens donaria un resultat més prudent, concretament de 10,50 euros, en aquest supòsit pràctic. LIFO ve de l'anglès last in, first out, és a dir, l'últim que ha entrat és el primer que surt. Així doncs, tindríem els mateixos ingressos que en els altres casos anteriors, però diferent cost de les ventes. En aquest cas serien un cost de les ventes molt superiors, donat que agafem els últims quilograms que han entrat i com sabem, aquests últims quilograms que han entrat són els que realment han sortit més car, donat que els preus anaven a l'alça. Llavors, això sí, tindrem unes existències finals valorades que en aquest cas seran entre els 3 mètodes les inferiors. Així doncs, l'afirmació del principi FIFO no era la correcta. El criteri de valoració que ens assegura tant més prudent és el LIFO. Així espero hagin quedat esvaïts els dubtes referents als criteris de valoració.